Clar, és que és una vaga que la proposta inicial sorgeix del moviment feminista. Finalment, aquest 2018, des dels sindicats hem decidit donar-hi suport i recollir-la, però hem fet la part legal d'aquesta vaga i després, evidentment, l'hem treballat perquè des de CGT entenem que és una vaga que té totes les raons de ser i que, a més, apostem perquè es pugui tirar endavant. Però sense un moviment feminista com el que tenim, que apostés fortament per després d'aquesta convocatòria de vaga, els sindicats no haguéssim estat allà, com a mi no haguéssim estat allà tal com hem estat. Llavors hi ha altres sindicats, com Comissions UGT, que han apostat per fer una convocatòria de 2 hores, que no és una convocatòria de vaga. Realment el que han fet ha sigut contraprogramar la proposta de vaga general que hi havia des del moviment feminista i dels sindicats que vam decidir donar-hi suport. D'acord. Però així tot ells es van sumar i van anar en les seues banderes, encara que sigui, m'entens? Sí, van decidir sumar-se a una vaga de 2 hores quan des del moviment feminista es demanava que fos una vaga de 24 hores i no la van legalitzar i formalitzar fins que ja estava legalitzada la de 24 hores. Per això estem dient que és una contraproposta, que el que intenta és boicotejar la vaga general. És a dir, és una contraproposta perquè veien que hi hauria possibilitats d'èxit i no volien quedar-se al marge, però volien apostar per una opció que minimitzés aquesta mobilització. A veure, després de la gran jornada de vaga del dijous passat, el 8 de març, i de les mobilitzacions multitudinàries que hi van haver-hi, posem les desigualtats de gènere sobre la taula. Això fa que partits, sindicats i moviments socials en general siguin més o menys afins al feminisme i al feminisme de classe, tenen un problema polític sobre la taula que porta a fer diàleg. Fa una setmana parlàvem amb la gent de la patronal, de la PIMEC, i ens deien, és que la vaga no és la manera. Bueno, potser tenim eines de lluita diferent, però elles deien que posaven pel diàleg social. Evidentment, nosaltres també posem pel diàleg social, però el diàleg social, perquè estem tenint diàleg ara, estem tenint diàleg ara perquè hem posat una vaga sobre la taula. Tindre consciència de les tasques de cura un dia és com inclús exòtic, no? Perquè està molt... Crec que està molt bé el posar sobre la taula i aquest dia hi hagi un canvi de rols, però la dificultat principal de les tasques de cura no és fer-les un dia, és sinó fer-les en el dia a dia, i la tercera jornada de la que parlem molt sovint, que és no només fer les tasques de cura, sinó tota la previsió que vas fent en el dia a dia, la planificació de totes aquestes tasques de cura, que seria aquesta tercera jornada. Llavors, està molt bé prendre en consciència, està molt bé que subvertíssim els rols el dia de la vaga general feminista i els dies previs en la preparació, però això s'ha de notar en el dia a dia. En altres temes, malgrat que les polítiques no siguin favorables, subvertim la realitat i busquem transformar-les. El tema de les tasques de cura, com que hi ha també un tema d'un sistema patriarcal que tenim molt arrelat, que des de l'educació, tant en l'entorn familiar, com en l'entorn social, com en l'entorn escolar, mitjans de comunicació, que l'hem viscut tant dones com homes, que el tenim molt interioritzat. Llavors, costa molt subvertir i sortir-ne. La facilitat d'aquesta vaga tenia a veure amb la consciència que teníem totes i tots d'aquestes opressions. Doncs, vale, hem fet una vaga, hem visibilitzat la lluita, hem visibilitzat les desigualtats, ara comencem a fer proposicions perquè això es canvi i intentar sumar majories a partir d'aquí.